150 convidats han passat per la festa de nit passada a Eivissa, sé que George Clooney i els seus socis presentaven el seu tequila a Europa. Entre els assistents més puntuals a l'hotel Ushuaia Tower va destacar Jordi Mollà, que els darrers dies és molt habitual als actes socials de Silla. Mollà ha aconseguit fer-se amb un lloc a Hollywood els darrers anys i, sobretot, una bona amistat amb Johnny Depp després de rodar junts Blow. Però si algú va fer notar la seva arribada va ser el cantant britànic James Blunt, l'autor de la famosíssima You're Beautiful, qui no se sap si volia fer broma amb les càmeres o arruïnar-li el fotocol. Blunt, un altre habitual de les festes eivissenques, es va casar l'any passat a la platja de l'Estanyol i resideix llargues temporades a la seva casa a Silla. Res a veure amb el fugaç pas de sexe de David Guetta, Katie, a qui molts confoneren amb una altra convidada que no va passar pel fotocol, ne Mariah Carey. Finalment, i amb prop de 2 hores de retard, arribaven les grans estrelles de la nit, George Clooney amb la seva dona Amal i els seus dos socis amb les seues respectives esposes. Una d'elles, la gran top model dels anys 90, Cindy Crawford, que es mostrava encantada de conèixer Eivissa, de poder-hi navegar i de les seues festes. Després d'aquest fotocol en tantes cares conegudes, toca la festa privada i exclusiva dalt d'aquest hotel. Ja ens han dit que en George Clooney no es podrà atendre, però sí una de les top models més importants de la història. What do you think about this island? This is my first time to Ibiza. És la primera vegada que estic a Eivissa i la veritat és que compleix en totes les expectatives que m'hi havia creat arran del que m'havien contat. És molt polida, la mà és fabulosa i també hi ha festa i està molt contents de ser ara aquí al lounge de Casa Amigos. Realment, Casa Amigos va néixer a les nostres cases cercant passar una bona estona amb els amics, relaxar-se amb ells i fins i tot, ara que ho estàu compartint en tot el món, el que es tracta és d'estar a gust amb els amics. Ara el presentarem a Londres i estem molt expectants perquè tothom ens el demana. Estem molt contents de portar-lo on sigui que el vulguin i pareix que és de totes bandes. S'han anat a viure a Londres, per això el vol tenir allà. Definitivament, en George el necessita allà. Després de la festa privada, Clooney, Crawford i la resta de la comitiva varen continuar la celebració en el reservat de la discoteca Ushuaia, apartats dels milers de persones que a la vegada disfrutaven de la sessió des del disc jockey Avicii.